dins de l'àrea de suport a les famílies es desenvolupa un ventall molt ampli de serveis que s'ofereixen per famílies amb fills amb pluridiscapacitat menors de 12 anys. Els serveis que s'inclouen dintre del temps de respir és el respir d'un dissabte al mes, els casals amb vacances escolars, colònies i el respir cap de setmana, que realitzen 4 a l'any. L'objectiu del temps de respir és que les famílies puguin disposar d'un temps lliure i de descans, i d'altra banda, pels nens, que puguin disposar d'un espai de lleure especialitzat i adaptat a les seves necessitats i característiques. D'alguna manera, el fet que ella pugui trobar, pugui tenir un espai en el que saps que està fent coses i coses que la fan sentir molt bé, també et fa sentir molt bé a tu, a la teva feina, no? Però és que la confiança que jo tinc amb la gent de Nexe és, diríem que superior, perquè sé que allà, o sigui, ells entendran molt bé tot el que pugui passar, no? Si queremos atender a niños o a personas con grave discapacidad, esto no se puede improvisar. Se necesitan unos profesionales bien formados, unos profesionales que sean creativos también, y también este trabajo de formación tendrá que darse a las familias, a los voluntarios, digamos, a todo el entorno de la persona con pluridiscapacidad. Y una mica l'àrea de formació que fa és recollir les propostes que li arriben de diferents altres institucions i posar-les doncs, en coneixement dels professionals d'aquí. I a vegades també organitzem des d'aquí mateix activitats formatives, seminaris, xerrades, etc., que van dirigides doncs, als professionals d'aquí, perquè és important el reciclatge del dia a dia de tots els professionals que treballem aquí a la institució. No, no només nosaltres podem aportar coses a nivell formatiu a d'altres institucions, sinó també altres institucions, evidentment, ens poden aportar coses noves, que és important que hi hagi aquest doble canal, no? Aquesta doble via. També hi ha formació per voluntaris que treballen a Nexe, amb esplais, amb respirs, i també la formació doncs, a estudiants, que molts estan en pràctiques a dintre la Fundació, l'Escola Bressol, i també formació per pares de Nexe i de fora de Nexe, per donar-los unes pautes bàsiques per poder-se doncs, poder atendre millor el seu fill doncs, a casa seva en el dia a dia. I per últim, també, dintre la part de, que no sé, tant formació, però sí seria doncs, més investigació o recerca, que seria doncs, el que és doncs, assistència o organització de jornades, congressos, dintre l'àmbit de l'atenció també doncs, a les persones amb discapacitat. I aquí tant seria a nivell estatal com també a nivell europeu, o també a vegades s'ha donat el cas doncs, també a nivell internacional. No? A primera hora de la tarda s'inicien les últimes activitats de la jornada. Tallers en petits grups de caire lúdic, on la creativitat és el punt de partida i l'objectiu principal és la socialització de tots els nens. Thank you.
Nexe el que aconsegueix, en certa manera, és, per una banda, assegurar-te i tenir la tranquil·litat com a pare, doncs, que pots deixar la teva filla amb algú que sap exactament el que ha de fer al llarg de tota l'estona que està a l'escola, que li dona l'atenció necessària, que sap si, que li ha de donar la medicació en el seu moment, que sap que quines són les seves limitacions, quines són les seves possibilitats, com estimular-la, etc. Jo crec que l'Andrea tindrà la possibilitat de vindre a Nexe va ser com un respir per tots i com una mica una ajuda a la família de dir, bueno, ja ens han donat una pauta com començar la nostra vida de nou i bueno, a partir d'aquí ja començar la lluita, que és gran. Yo creo que ahora Nexe ha terminado, está terminando una fase un poco de consolidación que ha sido difícil y ahora estaríamos en una fase más de expansión, es decir, yo creo que lo que se ha trabajado, lo que se ha gestionado, lo que durante todos estos años es importante que esto empiece a tener repercusión también fuera de Barcelona y que lo puedan aprovechar pues los niños. Nexe Fundació ha participat en diversos grups europeus d'intercanvi i recerca, sobretot en l'àmbit de la pluridiscapacitat. També ha participat en l'elaboració del Manifest dels Drets de les Persones amb Pluridiscapacitat, les seves famílies i els professionals que les atenen. Actualment, Nexe Fundació prepara nous projectes per millorar l'atenció als nens amb pluridiscapacitat i proporcionar a les famílies una millor qualitat de vida.